segons col·locats, de 5 de 8 dels castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda, aquest 5 de 8 que els verds no fan des de l'octubre de la temporada passada, 6 de descarregats l'any passat, aquest any l'estrenaran, i és que aquest 5 de 8 aquest any pràcticament l'ha fet tothom. Només cal ja veure que també l'han fet els castellers de Vilafranca, que per la diada de la Santa de Mataró l'ha carregat Sabadell, que l'havia fet Sants, que l'ha fet Mataró, que l'han fet pràcticament totes les colles de dalt. Els castellers de Vilafranca col·locarà terços del 5 de 8. Avui estrenarà dos castells més a afegir a la llarga llista de castells dels castellers de Vilafranca. Esperem que vagi tan bé com va anar l'assaig d'ahir mateix, on van fer un 5 de 8 magnífic, 15 aixecadors i un 5 de 7 net sencer, també força maco. Els terços acaben de lligar el castell, acaben de trobar la bona mida, aquesta estructura del 5, amb tota la canalla ja a dalt de la pinya, per tal de tirar amunt el més aviat possible aquest castell. El Pere, el mirall, el cap de colla, mirant en un dels terços del castell, el sots cap de colla, que ja indica que tot va bé i que es pot tirar amunt. Per tant, intent vàlid de 5 de 8 dels castellers de Vilafranca, tot just en aquesta segona ronda, el primer 5 de 8 de la temporada de la colla vilafranquina. Tenim ja els quarts col·locats. Comença a entrar el pis de 15. Jo des d'aquí, una posició privilegiada, veig potser una de les regles de la torre una mica entrada. Esperem que amb 15 col·locats veiem que la torre no quedi més tancada. 15 col·locats del 5 de 8. Es col·loquen ja els 4 quins. Comencen a pujar els dosos de les dues estructures, tots pràcticament alhora. I com diem, aquesta regla ha quedat una mica més entrada, la regla que portarà la descarregada del castell, i que esperem que amb dosos col·locats també es mantingui tan ferm com fins ara. De moment ja entren els 4 dosos. Els 4 dosos col·locats d'aquest 5 de 8, es col·locarà també ja el Jason Dalt, les cassoletes, els aixecadors, entren ja la del 3, també entrarà ràpidament la de la torre, el castell està molt tranquil, una mica bellugadís a nivell de quarts quins, però de moment els va mantenint, fa la primera aleta, atenció al traspàs cap a la torre, 5 de 8. Carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada, castell tranquil, han agafat ja bé la mida a terços i quarts, no remena més del necessari. Com diem, potser amb la torre una mica més tancadeta del que podien haver previst en aquesta regla a descarregar del castell, però no han patit en cap moment cap complicació per poder descarregar el primer 5 de 8 de la temporada. Per tant, doble estrena aquest any dels castellers de Vilafranca, el 3 de 8 amb l'agulla i el 5 de 8 en aquesta segona ronda. Surten ja els dosos de la construcció, els quins que també comencen a sortir. Per tant, ara sí, 5 de 8 descarregat dels castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda. Força maco, força tranquil, un castell més a afegir a la llista dels de Vilafranca. El programa previst, de moment, per bon camí. Els verds han estrenat els dos castells que volien. Ara veurem si hi haurà o no castell de nou a la tercera ronda. Un 5 de 8 que no ha patit en accés. No ha tingut gaires problemes per encaixar-lo a la part alta. La pujada de la canalla, com sempre, ràpida, sense grans problemes. I podem veure aquesta repetició d'aquest 5 de 8, com diem, sense problemes, entrant la canalla. Els quins s'han tranquil·litzat una mica, els quarts també. Aquesta regla més centrada no ha tingut gaires problemes. I els castellers de Vilafranca que han salvat aquesta circumstància d'aquest 5 de 8 descarregat en aquesta segona ronda.